Hola, Menorca. Silla porta 4 dies consecutius sense diagnosticar cap positiu per Covid-19 i avui s'han donat 11 altes metges. El total de positius actius és de 26 persones. Medicina interna té 3 ingressats, cures intensives 3, professionals positius 2 i se suba que tenen a 18 persones. L'empresa adjudicatària del Servei de Neteja Municipal de l'Ajuntament de Mó ha adquirit un vehicle per la recollida de trastos a domicili a través d'una partida de 57.839 euros més IVA. Cal recordar que l'Ajuntament ofereix un servei de recollida de trastos a domicili amb cita prèvia en el 971 36 19 63. En aquest sentit, l'Ajuntament està portant a terme la campanya No embruteu, fem ciutat, per conscienciar a la població sobre l'incivisme de l'abocament de trastos a la via pública. Al voltant de 11.500 soldats, alguns d'ells menorquins, van caure entre Melilla i la badia d'Alhucemas en la derrota de Naül. El grup polític Unides Podem en el Consell Insular de Menorca vol recordar les víctimes en un exercici de memòria històrica per no oblidar l'honorabilitat de les persones que van caure en combat o a causa de les malalties a les muntanyes d'Àfrica. Compartir l'autèntic és un plaer. Hola, Menorca, puntual, la seva cita ha arribat, aquesta invasió de pols en suspensió, aquestes boires, aquestes boirines, aquestes pluges de fang, estones fluixes, però a qualque moment un poc més moderades, que ho han brotat tot, i mirau si era contundent aquesta entrada de pols del Sàhara, que l'Agència Europea espera que la matinada d'aquest dilluns a dimarts arribi aquesta pols fins a Escandinàvia, és a dir, que creuarà tota Europa fins a Escandinàvia, i nosaltres, les illes, sobretot Menorca, ha estat un dels punts més afectats. I per demà dimarts esperam un dia encara emboirat, encara amb aquesta pols en suspensió, i els vents que anaran girant cap a llevant. En principi, si fa algú serà es matí i poca cosa, qualque plogim, que encara serà brut, i després, així com abans 6 dies, no sé si arribarà sortit sol, però sí que es tindria que anar retirant ja aquesta massa de pols del Sàhara. Temperatures màximes de 18 graus i mínimes de 9, és a dir, que temperatures molt suaus. I per demà passat dimecres, intervals de nigulats baixos, boires, boirines, aquests vents continuaran de llevant, és a dir, vents amb molta càrrega d'humitat, això farà que no acabi de ser un dia totalment assolellat, sinó que hi hagi aquests intervals de nigulats, qualque moment més espessos, temperatures de 7 de màxima i 10 de mínima. És a dir, que ens esperen uns dies càlids, uns dies amb aquestes boires, boirines, mala visibilitat, serà la nota dominant d'aquesta primera part de setmana. Moltes gràcies a tots i molta força.